Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui no us porto un tutorial sinó un altre sorteig. Aquest sorteig d'aquest joc de Gloomhaven Fauces del León. És un joc que us vaig prometre en vídeos anteriors que el sortejaria si arribem al canal Professor Montpi a més de 500 subscriptors. I com que ja s'ha superat aquesta xifra i una promesa és una promesa, tiraré endavant amb aquest sorteig. El sorteig el farem a l'últim cap de setmana de setembre i per participar és del mateix procediment que l'últim sorteig. Heu de donar like i heu d'estar subscrits al canal de YouTube de Professor Montpi i també heu de comentar aquest vídeo aquí sota. Amb qui jugaríeu o comentar per què voldríeu aquest joc. Llavors, també hauríeu de donar like al post que faré a Instagram i si voleu comentar, però no cal comentar, simplement amb el like al post d'Instagram ja és suficient. Doncs res, això, espero que tingueu sort, que sigui l'afortunat això el rebrà i l'enviarem a casa. I res, moltes gràcies per tot i fins la propera!